Aquesta setmana a Trinquet ens acostarem a la figura d'Álvaro, qui ha estat guardonat amb la medalla d'or de la Generalitat al mèrit esportiu. Anirem fins a Foios, on s'ha disputat una partida entre la selecció d'Alacant i la de l'Horta. Visitarem l'escola de Bellreguard i aprendrem un poc més sobre el nostre esport amb els diàlegs de Lluís Vives. Farem un repàs per les diferents pilotes de joc i parlarem sobre Waldo, la màxima figura del raspall en l'actualitat. Amics, benvinguts a Trinquet. Álvaro Navarro Serra nasqué amb el braç esperant la pilota. Natural de Faura, una xicoteta localitat del Camp de Morvedre, la seva vida pront es veuria abocada a l'esport de la pilota. Començà des de baix, sense fer soroll, jugant al carrer en els nombrosos trofeus juvenils de Galotxa. Però pront es feu sentir amb força al món professional. Una inigualable bolera d'esquerra, junt a una mentalitat de superació i victòria, han donat com a resultat un dels pilotaris més grans de tots els temps. No hi ha cap jugador de pilota que tinga la col·locació tan perfecta que ell té dins del Trinquet. En això s'ha dit tot ja. La pilota va buscar-lo a ell, no ella la pilota. Sempre vol guanyar, i per això és qui és, perquè té casta de campió. Sempre han dit que zurdos no tenien res a fer en la pilota. I això trenca ja una costum històrica, no? De que no tenien res que veure la pilota, no tenien res a fer en la pilota, i avui tenim un campió ja, 6 vegades campió, i encara li queda corda per a rato. Álvaro ha tocat la glòria esportiva, ha acumulat muntanyes de títols i després de 14 anys d'esforços ha entrat per la porta gran al selecte club dels campions.
Bueno, pues jo vaig començar jugant a galotxa, no? Jo tenia un tio que jugava a galotxa i tocava la música i jugàvem a la pilota, no? A la galotxa, però bueno, en plan de xiquets, no? I bueno, me vaig involucrar molt en la pilota i m'agradava, no? El que passa és que tenia problemes perquè tocaven la música i bueno, volien més que fora músic que jugador de pilota, no? Però bueno, al final pues, vaig tindre que prendre una decisió i vaig jugar a la pilota. Jo comencé a jugar i jo era un jugador que no tenia moltes mans per a jugar a la pilota, no? Tenia força, però no tenia... Me faltaven moltíssimes coses, no? Venia de la galotxa, que la galotxa és totalment diferent al trinquet, i no res, anava jugant, però bueno, era un jugador normal i corrent, que no destacava, no? Però bueno, jo crec que a base de pelees i jugar i entrenament, pues, arriba un moment que clavien professionals però de la nit al matí, no? Vaig anar a la mili i quan torné de la mili, en qüestió de mesos, vaig pegar el bot i bueno, me vaig veure en la final de l'individual contra Genovés sense menjar-me ni beure, no? Jo vaig jugar, anava passant rondes i hasta ahí. Bueno, el primer bancaixa que vaig guanyar, guanyar té muedra jo, no? Jo crec que venia de jugar a la final de l'individual i bueno, me ficaré en un equipo que en teoria parecía que era de relleno, no? Era un equipo que sí, Oñate era la figura entonces de ese equipo, ¿no? Yo marcava bones expectatives, però no havia declarat, no havia tret res, no, encara, no? I entonces, nosaltres ho comentàvem, tant Muedra, Oñate i jo, diem, pues si mos han ficat de relleno, no? Però bueno, anem a veure si ens donem un disgust, no? I se vàrem acoplar molt bé i mos vàrem tocar trinquets que mos anaven molt bé, vàrem tindre molta sort i arribarem a la final i crec que un Muedra i un Oñate espectacular. I jo els vaig acompanyar, no? Perquè encara no tenia el nivell que tinc ara. El primer va ser especial, no? Perquè era el primer, però jo crec que la de Núñez va ser una final espectacular, no? A potència de jugar i violència en el joc, no? Jo crec que Núñez arribava en un moment extraordinari i va ser una partida molt dura. Rivera venia en un moment de forma espectacular també, el que passa és que li toca en Pelayo i en Pelayo Rivera no rendeix a la mateixa altura que rendeixen altres trinquets, no? I jo en Pelayo pues, és un trinquet que me va molt bé i és molt gran, no? I entonces Rivera pues, pronte va veure que la partida no podia guanyar-la, no? A pesar de que és un jugador molt valent i anava amb moltes ganes, la partida li se'n va anar en seguida. Enrique pues, venia ja, pues, ja en 37 o 38 anys i també un Pelayo que mai li ha agradat, no? I mai ha estat a gust dins del trinquet de Pelayo i en un trinquet pues, que jo sempre m'ha agradat i el trinquet és gran i la pilota la fas llarga i pateixen allà darrere. La primera partida vaig guanyar de milagre, com ha dit antes, i va ser una partida en la que jo no me vaig quedar a gust, no? De fet, jo guanyé i me va saber a derrota, no? Me va sorprendre, no? La forma que va jugar José, la forma que va eixir i conforme la velocitat, no? Que duia la pilota. I vaig guanyar de milagre i l'any següent, pues, des de que s'acabava la partida fins a la final vaig estar... Jo crec que totes les nits no, però la majoria de nits vaig pensar en la finalista. Recorde la final que vàrem jugar Rivera i jo, que ens vàrem fer anar a un fem boxeo, no recordo on era, no? Me pareix que era al Val o per allí, no? I se ficàrem en un ring, com si estiguérem botant en la corda i, bueno, fèiem el paripé. Després José i jo pues, han fet mil anècdotes, no? Des d'anar en cotxe en el circuit a tot, no? I no recordo ara més. També pues, ens van fer anar els campions individuals a Grau, a Freddy, a Genovés, a Sarasol i a mi, a anar a vestir-se de romanos, no? Al Teatre Sagunt, no? I crec que són anècdotes, però molt boniques, no? També les recorde en la risa, no? Perquè quan se varen vestir de romanos, ningú volia vestir-se, no? I va ser Paco Genovés el que diu, bueno, va, això té que ser per nosaltres, anem a vestir-se i ja està, no? I pareixíem, pues, bueno, el que pareixíem, però bueno, varen disfrutar molt d'això. Jo crec que és el millor premi que he pogut tindre, no? A part de tots els que ha guanyat, trobo que aquest premi és un premi especial, no? Que
que se reconeix, no?, la teva trajectòria deportiva i crec que és molt important i molt orgullós. Comencem el repàs de l'actualitat d'esta setmana en terres castellonenques, concretament a Onda. Amb motiu del 9 d'octubre, el club de pilota d'esta localitat organitza una partida d'aficionats com a primer plat d'una jornada dedicada a la pilota. Després, Raül i Dani jugaren contra Mezquita i Melchor. Castelló està intentant reviscolar la pilota fent front a un problema que pateixen tots els trinquers de la plana, la falta de sostre. Ens vam plantejar el recuperar la nostra tradició i ho vam fer des de dos aspectes, recuperant els jugadors i recuperant les instal·lacions d'aquest trinquet que veiem que ara estem en fase de remodelació i volem cobrir-lo també per donar-li una major activitat, va ser l'inici. Canviem de tema i anem a Genovés. Al seu museu es presenta el trofeu 50 aniversari de Paco Cabanes. Es tracta de l'últim trofeu que tanca tot un any de partides per retre homenatge al mític jugador. Les primeres figures són les que venen, ahí està León, ahí està Álvaro, ahí està José, tots, és a dir, Sarasol, Dani, me'n deixa algun, però bueno, les primeres figures del que és l'escala de cor d'avui en dia a València, el que és més conegut, i nosaltres esperem això, el mateix, un èxit de gent, que estem segurs que serà, i també, per supost, un èxit a nivell de partides. Avui s'ha jugat la primera semifinal. La segona es jugarà diumenge que ve. La final serà el 30 d'octubre. Abans, una emotiva partida entre Sarasol i Genovés contra Pigat II i Fredi. També el frontó ha sigut actualitat. Dimecres a Natzaret es disputà una partida de l'Open Ciutat de València entre els valencians Núñez i Sarasol II contra l'equip basc format per Medina i Gony II. Pergueren els nostres 28-32. L'agressivitat al joc de Medina y Gony II feu que aconseguiren la victòria. Y bueno, estos 3 días que hemos tenido para preparar, lo he preparado con mucha ilusión, muchas ganas y bueno, yo he puesto toda la carne en el asador, ¿no? Y yo creo que la gente ha disfrutado, ha habido unos tratos muy buenos y bueno, yo creo que esto es lo que se trata, ¿no? De que la gente disfrute, de que nosotros disfrutemos y ahora que suben ellos para arriba y que se haga otra cosa parecida, ¿no? I per últim, destacar la segona semifinal del Trofeu Mancomunitat de la Ribera, que es jugat dimecres passat dins de la setmana de Fira de Carcaixent. Genovés i Tino de Blau s'enfrontaren a Álvaro i Melchor en una partida espectacular. Fou un duel entre els dos restos, però cal destacar a Álvaro que amb el seu joc i el suport de Melchor aconseguí la victòria pel resultat de 60-45. La final es jugarà el pròxim dimecres al trinquer de Guadassuar. Álvaro i Melchor contra Miguel i Dani, guanyadors de la primera semifinal. La setmana passada, el poble de Foios va retre un homenatge molt especial a Alfredo Albert, conegut com Cachola. Anys de dedicació incondicional a la pilota marquen la vida d'este home. M'ha emocionat. Jo no creia que això arribaria al límit que ha arribat, però les llàgrimes m'han caigut 2 o 3 vegades. Jo sé que n'hi ha molts jugadors en Foios de pilota que potser també se mereixien, però són jugadors que després s'ho han deixat i jo he tingut que continuar i això és el que pareix que és el que ha pegat a la gent. Els seus familiars el varen acompanyar. La seva filla li dedicà unes paraules destacant la seva trajectòria des del club i des de la federació. No faltaren les albaes tradicionals de la comarca de l'Horta. I a les hores d'ara encara la pilota. Jo sempre estic dient, li deixa-teu ja perquè descansa ja, però ell ho du dins. L'homenatge continua amb una partida de llargues. Alfredo feu l'atleta d'honor. Fou el colofó al seu reconeixement. Per a ell és algo molt important, no? Perquè té molta afició a la pilota i tot, i el fet de que ell se senta orgullós de tot això i que li puga reconèixer la gent del poble i tot el club pilotari i tot, la veritat és que a nosaltres també ens plena molt d'orgull i estem molt contentes i molt agraïdes. La partida recordava els duels i desafiaments que a esta localitat es disputaren a esta modalitat quan la galotxa encara no es practicava. L'afició era gran a este municipi, inclús els capellans jugaven a pilota.
m'estaven dient l'altre dia, jo no me'n recordava, que una volta es jugaia estant sotana, ja, que em tenia que arremengar la sotana i jugar, però ja no era el mateix, perquè ja els anys i la situació ja no anaven per això, no? Avui jo tenia ganes de veure aquesta partida perquè me fa molta il·lusió veure això, m'agrada. És una de les coses que crec que és un deport molt limpio, molt noble i m'ha agradat sempre en aquest aspecte. Molt valencià. Dos seleccions, una de l'Horta Nord de Blau i l'altra de la Marina de Roig, foren les protagonistes. El resultat no importava. Els records i l'homenatge a Alfredo Albert fou el primordial. Estem al trinquet de Bellreguard, envoltats de joves i entusiastes alumnes de l'Escola de Tecnificació de Pilota Valenciana. A la Safor, la modalitat reina és el raspall. Els joves aprenents pensen amb el raspall i els mestres són jugadors de raspall. Estem en actiu i ser una persona jove jo crec que és millor per transmetre als xiquets. Sempre és millor un professional que està dins del món de la pilota que no uno que sàpiga que és pilota però no és el mateix. Bellreguard està un lloc perfecte per als joves de la comarca. Els alumnes venen d'Almoines, Oliva, Beniarjó o Villalonga. Abans, alguns xiquets havien de fer grans viatges per entrenar. Jo abans anava a jugar a pilota a Benissa, agarrava l'autobús sempre i anava a rodejar-me pel camí. I arribava allí i jugava una partida amistosa. Des d'allí, quan acabava, venia mon pare per mi. De moment són un fum d'alumnes, però a poc la idea és quedar-se amb els 14 o 15 millors. Es tracta de replegar tots els xiquets de la contornada dels poblets per a donar el vot ja al trinquet. Tots els que més juguen, els xiquets més destacats, anar agarrant-los. Ara de moment són molts xiquets, però n'hi ha que anar classificant-los i els que més juguen ja a veure si peguen el vot al trinquet ja. Els xavals tenen una edat bona per a poder jugar, tenen facultats per a poder jugar, el que passa que no tenen encara ni tècnica, però no tenen hores fetes. I tenen que posar molt per la seva part, no deixant-se per banda, perquè de cop a repent no poden pensar en polir-los i posar-los al lloc. Sí que tenim pensat el tindre contactes en preparadors físics, per part de la federació i això, per a poder-los posar més els nostres coneixements que ens van formar com a monitors, però encara que per a fer les coses bé des d'un primer moment. Com a primer pas endavant, cal dir que els alumnes tenen una predisposició molt positiva i hi ha moltes ganes de pilota. Jo penso en el futur, jo vull que plegar i m'ho diuen tots, jove, xicón, no te'l deixes que plegaràs junts, no sé què. I ahí estic jo, aguantant a veure. Jo faig tot el que fan tots, no? Però m'ha deixat el futbol per la pilota, per així entrenar més i a veure si podem plegar. El que és ben cert és que els alumnes estan implicats i els mestres encara més. Rebot! Eixes que van altes, deixa-les al rebot per poder-li pegar fort, Però tens que despegar-te de la paret, en seguida. Bé, va de braç. Sina, molt bé. Sina. Bellreguard treballa amb una bona pedrera. Un a un, tots els alumnes tenen dins d'ells molta pilota, com per a no deixar-la escapar. Un dels primers escrits que es coneixen relatius a la pilota valenciana es troba als diàlegs de l'humanista Lluís Vives al segle XVI. Centelles, Borja i Cabanilles dialoguen sobre les diferències entre els trinquets valencians i els de París. Durant un passeig per la ciutat de València, Centelles, Borja i Cabanilles visiten alguns trinquets, fent al·lusions al de Cavallers, iniciant el diàleg sobre pilota.
Què n'hi ha a França de jocs públics com els nostres? De tota França no en puc parlar. A París, en fet de jocs públics no hi ha. De privats n'hi ha molts. Probablement Lluís Vives parlara d'estos trinquets francesos amb unes galeries laterals cobertes amb sostre. Trinquets que encara perduren al nord d'Espanya. La pilota com a element de joc ha tingut sempre un paper protagonista en totes les modalitats. Tanta és la seva importància que el propi joc li ha pres el nom a l'hora d'autodefinir-se. L'elecció d'una pilota adequada, en pes i material, resulta transcendental a l'hora d'influir a la partida. No hi ha dos pilotes iguals i les diferències en el bot, el volum i fins i tot en el so que fa el botar revelen propietats ocultes que són aprofitades pels qui saben apreciar-les. Però la pilota ha sigut històricament un element divers. A banda d'haver-ne diferents tipus, adequats a cada modalitat, en cada època i cada lloc s'han fet servir materials diferents. Un exemple d'això són les pilotes voladores, més lleugeres que les actuals i amb un bot més ràpid i vistós. I encara actualment existeixen diferències fonamentals entre cada tipus de pilota. La pilota de badana és una pilota suau i voladora. Està farcida de draps i té un nucli de goma. Este conjunt s'envolta d'un material sintètic. És la pilota pròpia del joc al carrer en les modalitats de llargues i galotxa. I també és la més econòmica, per això s'utilitza molt al món aficionat. La pilota de tec és la pròpia del frontó valencià. Està feta amb pell de cabra que li dona un característic color blanc. És una pilota molt més dura que la de badana i amb rebot molt més ràpid i violent. La pilota de baqueta o corretja es confecciona amb cuir de primera qualitat que s'extrau del bescoll del bou. Consta de 8 peces triangulars cosides manualment i farcides de borra de llana. Després del cosit, la pilota s'encaixa en uns motlles de fusta. És el procés d'acabat on se li dona forma esfèrica i es polix. La perfecció de les costures, la noblesa en el bot i un tacte suau que no es frene en contacte amb la mà són els trets d'una pilota de primera qualitat. Fruit d'un acurat procés de treball, la pilota de baqueta es considera una joia d'artesania que transcendeix la seva funció esportiva. Jo me'n recordo quan era xicotet que sempre somiava en guanyar un individual, no sé per què. M'agradava molt, quan veia jugar l'individual de l'espai sempre m'ha agradat. I me'n recordo el primer any que vaig guanyar contra el Moro la final, entonces em vaig sentir ja en part realitzat perquè era el somni que havia tingut sempre. Va ser un pas que vaig decidir no arribar un any, que vaig estar ahí, vaig estar fent algunes coses i bé, mira, no va haver sort, potser no vaig tindre la prou delicadesa d'estar ahí prou de temps, però per a mi va ser una experiència inolvidable i que vaig aprofitar moltíssim. Tinc moltes aspiracions. Jo soc una persona que m'agrada intentar no només que siguin els campionats les partides, que intentar guanyar els campionats. També el dia a dia li dona molta importància de les partides que juguem. I per mi estar ahí les partides que estic jugant des de fa quasi 2 anys contra la majoria de partides contra trios que estic jugant, és complicat, és difícil aguantar aquest ritme. Entonces, per mi també ha sigut un somni arribar fins allí i aguantar aquest nivell que dure molts anys.
Alguns diuen de mi que sóc un dels grans jugadors del raspall, si no dels millors. Jo penso que estic arrellant a una gran altura, però també he vist altres jugadors, com pot ser a Pasqual o a Diego, que per mi han sigut fora de sèries. I comparar-los amb mi és un gran orgull, però són grandíssims jugadors que jo sempre crec que han jugat molt més que jo.